Qui de vostès, senyores, està esperant? No passi. I ara què diu? Ni jo tampoc. Ella, naturalment. Sembla mentida. Sí, tant ho veu. Oh, esclar. D'ullets ben blaus un fill li ha portat, directe del cel ha vingut el nounat. Oh, directe del cel amb un vent enllà, aquí té un fillet perquè pugui estimar. Signi el rebut, sisplau. Bé, doncs en fi. La senyora Jumbo? Un moment, sisplau. Això va inclòs en el servei. Per molts anys, que tu passis molt bé. Per molts anys, petit. Petit. Petit què? Com es diu? Jumbo. Júnior. Ah, Jumbo Júnior, eh? Jumbo Júnior. Per molts anys, petit. Jumbo Júnior. Que tu passis molt